Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. El regidor Antoni Guinó va denunciar que els vigilants l'investiguessin. Els treballadors no accepten les ofertes de Treti. El regidor Antoni Guinó va denunciar que els vigilants l'investiguessin. El regidor d'Obres i Serveis de l'Ajuntament de Maçanet va denunciar a Fiscalia el fet que els vigilants municipals l'estaven investigant. Segons Guinó, al darrere de tot aquest afer hi ha d'haver algú que bellugui els fils i que els vigilants s'han dedicat a fer una feina que no els pertoca. El fet d'haver-se dut aquest cas a Fiscalia provocarà una investigació més a fons dels vigilants municipals. Els treballadors no accepten les ofertes de Treti. Els treballadors de Treti no accepten els 30 dies per any treballat i un màxim de 18 mensualitats. Per això es mobilitzaran contra l'expedient de regulació d'ocupació que preveu acomiadar-ne 289, gairebé un terç de l'actual plantilla. També es preveuen fer dues aturades diàries de 20 minuts de dilluns a divendres. L'empresa lliurarà l'ERO al Departament de Treball el dia 27 de març. Per altra banda, Treti ha notificat que no té prous diners per a pagar tothom i que el Fons de Garantia Salarial haurà d'abonar-ne dues terceres parts. Els Mossos detenen dos lladres a l'àrea de descans de l'autopista. Mentre el xofer dormia a l'àrea de descans de l'AP7 de Maçanet, un parell de lladres van intentar robar el que hi havia dintre del camió. Casualment, els Mossos van enxampar-los amb les mans a la massa quan estaven preparant part del material per a traslladar-lo a una furgoneta. Malgrat l'enrenou de la detenció, el xofer va seguir dormint a l'interior del camió fins que la policia va despertar-lo per avisar-lo del que havia succeït. El pas de la via del TGV ha fet desaparèixer la casa de Can Dineret. Amb l'obertura del túnel de més de 300 metres de llargada per sota del turó de Can Dineret, la casa de pagès del mateix nom ha desaparegut del tot. Els darrers dies, Adif ha finalitzat el tram de via d'uns 5 quilòmetres entre Massanes i Maçanet. Dins del terme municipal cal destacar el viaducte de més de 260 metres a l'indret dels Avellaners. En la següent fase s'han de col·locar els travessers a la via i els pals del cablejat elèctric. Futbol. Una altra jornada sense puntuar. La 23a jornada futbolística de tercera territorial va seguir la dinàmica dels darrers partits per la Unió Esportiva Maçanet. Penya barcelonista Lloret B, 3, Unió Esportiva Maçanet, 0. Sant Hilari B, Maçanet La Fira, ajornat. Mirant la taula classificatòria, trobem les següents posicions. Primer, el Lloret B, amb 54 punts. 14, la Unió Esportiva Maçanet, amb 11 punts. I 15, el Maçanet La Fira, amb 9 punts. En bàsquet, només tenim els resultats de la 23a jornada del júnior femení. Maçanet, 61, Caldes de Malavella, 47. Mirant la taula classificatòria, trobem el Maçanet a la 6a posició, amb 38 punts. El temps. Ha arribat la primavera astrològica. La setmana ha continuat més o menys com l'anterior, en situació anticiclònica, amb temperatures fresques al matins i agradables al centre del dia, tot i que amb l'arribada del cap de setmana van minvar una mica. El cel s'ha mantingut assolellat i net de núvols. Algun dia ha bufat suaument el vent. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana està la següent. Dilluns, 5 i 20. Dimarts, 3 i 19. Dimecres, 3 i 20. Dijous, 4 i 21. Divendres, 4 i 19. Dissabte, 3 i 17. I diumenge, 2 i 18. La previsió indica temps estable pels propers dies. Gràcies per la seva atenció. Adeu-siau.